De 2.671 vots emesos, 12 nuls, 29 blanc, 61 nos, 2.569... Arenys de Munt, 13 de setembre del 2009. Falten 2 minuts per les 10 del vespre. L'eufòria es desborda per la victòria del sí al referèndum sobre la independència. Per primera vegada a la història es podia preguntar a la gent si volia formar part d'un estat lliure dins la Unió Europea. I el resultat va ser aclaparador a favor del sí. L'alegria enorme i la repercussió internacional considerable. Una ciutat catalana vota per la independència. Així titula el diari New York Times en la seva edició de dilluns. El ressò de la consulta a la premsa internacional ha estat considerable, amb notícies a la premsa francesa, a l'espanyola, a tota Europa i a la premsa sud-americana. Els eurodiputats catalans recorden que a Europa les consultes a la població són una cosa normal. A Europa, la majoria dels estats que ara en formen part són estats que han arribat a la independència, que s'han convertit en estats, exercint el dret a l'autodeterminació. Per tant, allò que és normal a Europa és que els pobles exerceixin el dret a l'autodeterminació. Durant tot diumenge es va anar veient que la consulta per la independència a Arenys de Munt era un èxit de participació ciutadana. La riera del poble es va omplir de gom a gom i les cues de votants s'allargaven des de la porta del centre mural al local on es va poder celebrar la consulta. Després d'especulacions, finalment la gent va poder fer això, el senzill acte de votar i donar la seva opinió sobre la independència de Catalunya. A veure si això serveix de detonant perquè s'hi afegeixi tothom i aconseguir la independència. Ja feia falta que ho fessin, que tothom diguem la nostra opinió, tothom la sabrà. Almenys que es vegi que l'important és que tothom pugui expressar el seu dret, expressar-se. Després el resultat ja es veurà, perquè tampoc és vinculant. A votar i a veure i que ens sentin els de fora de Catalunya que tenim ganes de ser independents. I ja fa masses anys que estem oprimits. I, en fi, és una gran alegria avui per mi. Que sí. Per què? Perquè no ens estimen els altres. No ens estimen. Si ens estiméssim no ho sé què faria. Però és que està reconegut que no ens estimen. Llavors, si no ens volen, per què? Ja és hora que diem alguna cosa. Ens han dit de tot, ningú ha dit res, i això potser diuen que no tindrà cap valor, però jo crec que sí. Perquè molta gent que hi ha aquí que ha dit que els instin als ajuntaments perquè cada poble faci el mateix i aviam si aleshores és tot Catalunya que diu prou. Espero que serveixi, que els altres pobles es fiquin també les piles i una mica entre tots fem una mica de força i arribem a aconseguir-ho algun dia. L'ambient de la jornada va ser festiu, amb gent tocant música a la riera, penjant banderes als terrats i corejant consignes independentistes. Els habitants d'Arenys de Munt van veure com el poble s'omplia de ciutadans d'altres poblacions que havien anat a donar suport a Arenys de Munt, el primer poble on es celebra un referèndum sobre la independència. Una vegada en la vida que fem una cosa que trenca una mica molt l'èxit de la pesca i que jo crec que és bastant seriosa, bastant responsable i bastant trencadora i transgressora, home, perdre't un moment així que té molt de festa o té molt de símbol, però també té molt d'històric, impossible, doncs vinc i ja està. Poder fer aquesta consulta en la qual es demani sobre la independència de Catalunya o sobre qualsevol altra cosa, no? És pel que em sembla que hi ha molta gent en aquest país que estem i que en tot cas hem de continuar batallant per això, no? O sigui, jo espero veure a Catalunya. O sigui, el que hem de fer és la decisió definitiva com a país i per tant doncs espero que aviat ho puguem fer a tot Catalunya, això. Hem vingut aquí a donar suport als ciutadans d'Arenys de Munt, que són els primers catalans que poden votar sí a la independència de Catalunya i per tant a donar-hi suport, ànims i a prendre exemple per poder-ho estendre a tots els pobles dels països catalans. No, vinc a donar suport al poble d'Arenys en primer lloc, sobretot a la festa de la democràcia i sobretot a un acte que és molt important. És el primer plebiscit d'independència que es fa en aquest país. Se'n faran molts més. I un dia farem un plebiscit vinculant
a l'àmbit nacional. Per tant, una mica venim a prendre mides, no? Arenys de Munt ha vist durant tota la setmana com els independentistes de tota la nació es bolcaven en el seu referèndum. Tenim tots en comú que defensem el dret de la gent a votar i a decidir. Diguin que sí o diguin que no. S'ha commogut des del més petit dels líders polítics catalans fins a la més alta estructura de l'Estat. Aquest és el poder de la gent i això no ens el poden prendre. I per últim, la gent té poder però també és sàvia. Us recordo una cançó popular catalana que tots coneixeu. Volem pa amb oli volem, i si no ens el donen, ens el prendrem. A Espanya parlen dels catalans, no solament parlen dels catalans de socarrers, parlen també de nosaltres. Parlen del català que portem ja 40, 50 anys, 30 anys i els nous catalans que han arribat fa poc. Per això insisteixo en que lo de demà és molt important, és un símbol que agafaran altres pobles i que jo personalment, si puc, estendré al Baix Llobregat que falta li fa. Visca Catalunya, moltes gràcies. A partir d'ara s'haurà de veure si l'exemple d'Arenys de Munt és seguit per altres poblacions catalanes. La intenció hi és, tal com afirmava Gabriel Pena, l'alcalde de Seròs, que va fer una crida a la resta de pobles i entitats perquè promoguessin consultes similars. És a partir d'aquí, em fa l'efecte, que es té que potenciar i es té que donar suport als ajuntaments, incitar-los a que facin iniciatives d'aquestes, donar-los el suport, però anem per feina, perquè si no podria ser que tinguem la sorpresa de que la cosa es vagi perdent la volada que ara té i una altra vegada hi perquem. Aquest home és Jorge Buixader, falangista confés i advocat de l'estat espanyol, que va encarregar en aquest home l'intent de frenar la consulta independentista. La perplexitat davant d'aquest gest de l'estat va ser general. El govern espanyol ha quedat en ridícul total i absolut i ha demostrat la seva feblesa davant quan un poble vol una cosa la pot aconseguir. Els falangistes no van aconseguir frenar la consulta com pretenien, però sí que van poder manifestar-se en contra del referèndum el mateix dia que se celebrava, tot i l'intent de l'Ajuntament d'evitar-ho. Aquests són els membres de la falange espanyola que es van manifestar a favor de la unitat d'Espanya, van cridar les seves consignes, van cantar el Cara al Sol i que van haver d'estar escortats pels Mossos d'Esquadra. Els falangistes eren una cinquantena. Mentre els falangistes cridaven, la gent votava. Aquest és el moment que Carles Mora, alcalde d'Arenys de Munt, votava envoltat de fotògrafs com mai no ho havia estat. L'expectació era màxima. Molt bé! L'alegria de la gent no era tant per poder votar sí, era senzillament per poder votar, fos el que fos. Evidentment, jo crec que tot el món té dret a expressar-nos, tant sigui per sí per no, i aquí a Arenys oferim l'ocasió de que tothom pugui dir la seva en quant al futur de Catalunya. Després d'haver exercit el seu vot, Carles Mora va fer aquestes declaracions. Catalunya té com a capital Arenys de Munt. Això ens omple de satisfacció, però no des de l'orgull, sinó des de la participació ciutadana. La Riera està replerta de gent, hem vist amics i amigues d'arreu, gent que treballa des de les entitats i des de les associacions per les llibertats, per la llibertat d'expressió, per la dignitat de les persones amb totes les seves vessants. N'hem vist moltíssims per la Riera que venien de tots els indrets. Això és el que ens omple de joia. Mora ha estat un altre dels protagonistes d'aquesta història. Aquest professor d'institut va ser un dels triomfadors de la manifestació de l'11 de setembre, la Diada Nacional de Catalunya, celebrada 2 dies abans del referèndum. Encapçalava al costat del president del Barça la manifestació i en rebia el seu suport. Si fos veí d'Arenys, votaria que sí. Votaria que sí. I a més, espero que guanyi el sí. En aquell moment, els organitzadors del referèndum van adonar-se que la consulta podia ser un èxit, un primer pas cap a una fita superior. La manifestació de divendres expressava una voluntat del poble català de tenir un estat propi
gent de totes les tendències socials i totes les tendències polítiques aplegats en una gran manifestació, i avui tenim amb aquesta precisió del referèndum o de la consulta popular gairebé com un assaig general del que serà el dia del referèndum de la independència definitiva, real i autèntica de Catalunya. Carles Mora ha sabut mantenir-se ferm davant dels aparells de l'Estat, amb un discurs polític radicalment demòcrata i que qüestiona l'ordre establert. Pensem, com els antics grecs, que realment és el poble que ha de decidir, i la gent veu que això no passa. La gent veu que el món de la política tira cap a un cantó i la gent observa que les seves necessitats, les seves vivències no són tingudes en compte. Per tant, en el que algú es desvia, en el que algú crea controvèrsia amb el sistema establert, doncs la gent això ho alaba, ho ensalça. El poble i l'urna. Aquest és el moment que l'urna entra a les dependències per poder fer el recompte de vots. L'alegria es desferma. Els resultats donen un 96% de vots a favor de la independència i la participació del 41% va superar la participació que es va donar en el referèndum sobre la Constitució Europea i a les últimes eleccions europees. La votació a l'Estatut, els vots favorables van ser només de 2.424. Hi ha molta més gent a favor de la independència que de l'Estatut. Aquesta és l'alegria final d'una festa de la democràcia que va començar en un petit poble que no arriba als 9.000 habitants i que pot significar el camí que molts catalans desitgen, que algú els pregunti senzillament pel seu futur polític. Arenyencs! Interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, i tenim present que tot acte espiritual i simbòlic precedeix la realitat imminent, proclamem Arenys de Munt primer municipi que ha votat lliurement i democràticament la independència